un dia va arribar un virus molt dolent que es deia coronavirus. I volia dominar el món. I jo vaig començar a menjar-me el virus. Però n'hi havia tants que jo tot sol no podia. Necessito l'ajuda de tots els nens i nenes, de tots vosaltres. M'ajudareu? I tant que sí. Què hem de fer? Com que el virus no té cames, pot saltar d'una persona a l'altra. Per tant, no ens acostem massa. I no ens donem abraçades. Feu-vos petons de lluny. Mua, mua. I tapeu-vos la boca amb el colze quan estossegueu. És tan petit que no el podem veure. Quan sortiu, no toqueu res. I no us toqueu la boca ni els ulls. He descobert una arma molt important. El sabó mata el virus. Per matar el virus, renta't bé les mans mentre cantes una cançó. I tots els nens i nenes feren cas al drac i la gent es quedà a casa i els metges i infermeres seguiren lluitant. Els científics trobaren la vacuna i entre tots mataren aquest virus dolent. Tornaren les abraçades i tothom s'estimà i el món es curà dels seus mals.